Paiporta, a les teues mans. Paiporta té un guardià. No sempre se li veu, però la seua mà es nota als carrers. Este guardià en realitat eres tu. Repassem el per què. Perquè en major o menor mesura tots produïm residus, des dels més xicotets als més grans. Repassem com separar els residus que produeixes a casa. Al groc, envasos de plàstic, llaunes, brics. Al blau, paper i cartó. Al verd, botelles i pots de vidre. Els aparells elèctrics i electrònics a l'ecoparc. I també les restes de menjar al contenidor marró. Corfes d'ou, espines de peix, ossos, restes de menjar, tot el marró. I els que no es poden tirar al contenidor marró. Restes no orgàniques com l'arena de mascotes, pols, pèls, burilles, cendres, plàstics, branques de poda ni olis de cap mena. I tot el que no vaig als anteriors, al gris de resta. Bolquers, màscares, gots trencats, fulles seques... Ara ja ho saps, eres el guardià de Paiporta i comptem amb tu. Paiporta, a les teues mans.